Soc Rosabel Roig-Vila, professora de la Universitat d'Alacant, i us parlaré sobre l'entorn personal d'aprenentatge, abreviat EPA, en la web 2.0. Com veureu, un concepte que treballareu en ell, encara que de forma inconscient moltes vegades, en este curs. En concret, el que veurem seran aquests 6 punts que apareixen a la diapositiva, és a dir, en primer lloc veurem l'EPA què és, quina definició i quins trets característics vull destacar. Després veurem quin és el teu EPA actual, serà una pregunta que us faré. Després veurem com construir un EPA complet a partir del que ja teniu. També veurem consells per a millorar el teu EPA, el vostre EPA. També veurem on pots tenir organitzat el teu EPA i, per últim, vos donaré unes referències per a saber-ne més del tema. Molt bé, si ens preguntem què és un entorn personal d'aprenentatge, allà a la diapositiva vos he posat una definició, és a dir, un conjunt d'eines, de serveis, de connexions, de relacions, d'interaccions que fem servir nosaltres habitualment i que, per suposat, l'objectiu és afavorir el nostre aprenentatge. I aquest aprenentatge el que farem és convertir-lo en coneixement. Fixeu-vos que un aprenentatge, per això ho he posat en parèntesi, informal, és a dir, no l'aprenentatge que ens ve directament d'institucions reglades, sinó aquest aprenentatge que nosaltres fem dia rere dia, després d'interactuar en aquests, com dic, serveis, relacions, eines, connexions, etc. Sí dir-vos que el concepte d'EPA, en anglès el teniu ahí abreviat, Personal Learning Environment, PLE, és un concepte que ha sorgit recentment amb tot el que s'anomena la web 2.0. Per què ha sorgit ara? Per què es parla de PLE actualment? Es parla perquè tenim un model d'internet, la web 2.0, que facilita i que afavoreix que puguem tindre un PLE complet, un PLE amb moltes connexions, amb molts serveis i de forma senzilla poder informar-nos i, per tant, obtenir coneixement. Sí destacar també aquest tercer punt que tinc posat ahí, que és la relació entre PLE, EPA i PLN, és a dir, Personal Learning Environment. D'alguna forma és aquesta relació, aquesta col·lecció completa de persones amb les quals ens comuniquem via la xarxa, via internet, especialment via la xarxa, i amb la qual aprenem d'una forma informal. Si us pregunteu, i us ho pregunte, inclús pareu la diapositiva i penseu una estona, és a dir, quin és el teu EPA actual? Bé, cal distingir dos qüestions. Per un costat, el que seria la EPA en aquest entorn físic. Fixeu-vos que vos he marcat quins companys, quines companyes de la feina, dels estudis, quins professionals docents us ajuden a aprendre. Quins llibres, quines revistes especialitzades consulteu de forma impresa, llibres impresos? Quins cursos, quins tallers, quines jornades feu? Quines xarxes socials físiques interactueu? Grup d'alumnes, grup de companys, pot ser a la universitat, esteu a una associació, etc. I virtualment, és a dir, penseu vosaltres a través de l'ordinador, quan navegueu per internet, quines són els serveis, les xarxes socials, les aplicacions, els recursos, les webs que vosaltres feu servir i amb tot això us enriquiu. Us he posat escrit a llapis, d'alguna forma, situeu-vos enmig, podria ser una persona, qualsevol persona, i busqueu quins són aquests recursos, quines són aquestes aplicacions. Per exemple, allí fixeu-vos que apareix YouTube, apareix Flickr, apareix Facebook, Twitter. Penseu quina és la vostra EPA actual. Pareu el vídeo i penseu-ho. I quan ho tingueu ja dibuixat sobre el full, la pretensió, el per què us estic explicant què és l'EPA, és perquè el que volem en aquest curs és que milloreu el vostre EPA. Per tant, guardeu-lo i quan acabi el curs torneu a refer el vostre EPA i a veure si heu afegit noves aplicacions, noves relacions a través de la xarxa, nous serveis, nous recursos. Si és així, haureu enriquit el vostre entorn personal d'aprenentatge. Com construïm un EPA complet? D'alguna forma, en aquesta diapositiva jo vos he marcat 3 qüestions que heu de tenir en compte a l'hora de pensar en el vostre EPA i a l'hora de completar-lo. Fixeu-vos, per un costat està tot el que siga cercar i filtrar informació. Vos he posat, ja ho llegiu vosaltres tranquil·lament, tota una sèrie de llocs, de sites web, de llocs on podeu anar
per a enriquir aquesta informació. Tenim motors de cerca, Google, per suposat, Google Academic, tenim sistemes RSS que filtren d'alguna forma informació, per a fugir un poc d'aquesta infoxicació que de vegades es parla. Tenim tot el tema de xarxes socials, tota la informació que rebem per Twitter, per Facebook, per ResearchGate, moltíssimes xarxes. Webs institucionals, com per exemple Xtech, com per exemple Ivitra, que és una web d'ací de la Universitat d'Alacant relacionada amb traducció i tot el que té a veure en el món català medieval. Tots els museus, la Biblioteca Vives, traductors que veureu també en aquest curs, és a dir, tota una sèrie de recursos amb els quals buscarem, filtrarem informació i arreplegarem en aquestes relacions del nostre EPA. Per l'altre costat, què hem de fer també? Clar, tenim molta informació. El que hem de fer, i ho vos apunte en segon lloc, és ordenar i organitzar aquesta informació. Recursos, aplicacions que tenim a la web que ens poden ajudar a fer això. Fixeu-vos, jo vos he marcat els marcadors socials d'alguna forma importantíssims. Una aplicació com Delicious és importantíssima en el sentit que podem organitzar totes aquestes fonts d'informació. Tenim també gestors documentals, com per exemple Zotero, ja més específics. Però sí que heu de pensar que després de cercar la informació toca ordenar-la, toca organitzar-la. I una vegada que jo tinc això, el que vos apunte, el que us recomane és, en tercer lloc, generar i compartir informació. Fixeu-vos que no serem bons navegants, sinó d'alguna forma compartim tot el que nosaltres també sabem amb la resta de persones i que estan construint el seu EPA. Per tant, ahí teniu també eines com YouTube, que també la podríem posar, fixeu-vos, en la de cercar informació, però fixeu-vos que en YouTube podem tenir nosaltres un compte i podem pujar vídeos a YouTube per a enriquir aquest coneixement i aquesta informació que hi ha a aquest portal. Tenim també Google Drive, on podem treballar, a més, de forma col·laborativa, tenim els blogs, aplicacions com Blogger o com WordPress, tenim per a fer wikis, tenim tot el tema de xarxes socials, jo aportar informació a xarxes socials, les denominades línies del temps, és a dir, aquestes tres qüestions que teniu ahí, d'alguna forma el que van a fer, si ho penseu i treballeu en totes aquestes coses que veureu al llarg del curs, veureu com podeu d'alguna forma enriquir el vostre EPA que heu dibuixat en la diapositiva anterior. Un punt que volia simplement comentar-vos, ens diu Sue Waters una sèrie de consells per a millorar el nostre EPA. Ella diu que, per exemple, hem de començar a poc, amb l'ajut d'un mentor. Així, d'alguna forma, el curs que aneu a fer, amb tot el que aneu a veure d'aplicacions web, serem aquest mentor que us ajudarà a treballar en el vostre EPA. Farem servir... És important sempre el mateix nom d'usuari, i ja ho veurem després al final per què. Jo crec que això és important. Sempre sereu vosaltres una única persona qui utilitza totes aquestes aplicacions. És bo compartir amb la xarxa tant com emprenem, és a dir, no ser navegadors passius, sinó ser navegadors actius i, per tant, compartir tot el que fem. Preguntar, tant com contestem, és important preguntar, contestar, així es genera el coneixement. Hem de provar eines noves. Després decidirem si les utilitzarem molt sovint o no, però sí que és important provar-les. I per últim, comentar en els blogs, jo ho ampliaria, comentar en les xarxes socials, comentar en qualsevol lloc on puguem parlar, dialogar amb la resta, per exemple, en els llocs de comunicació també del curs, etc. Compartir, comentar amb altres persones totes les qüestions sobre el que podem aprendre. En aquesta diapositiva, fixeu-vos, la pregunta és, on pots tenir organitzat el teu EPA? Us comente, hi ha una aplicació molt concreta com és Symbaloo, teniu ahí l'adreça electrònica, teniu una captura de pantalla, que el que fa d'alguna forma és, tot el que heu dibuixat abans a llapis, i aquestes aplicacions que heu posat allí, si heu posat Facebook, heu posat el Twitter, etc., les que hàgiu posat, d'alguna forma podem passar aquest EPA que està a paper, passar-lo a pantalla. I teniu ahí Symbaloo, que el que fa és una pantalla des de la qual podem
podem accedir a tots els recursos, a totes les aplicacions del nostre EPA. I aquesta és la finalitat de Simvalou. Per tant, bé, us aconsella aquesta. Jo utilitzava iGoogle, una bona aplicació també per a construir l'EPA. El que passa és que Google el mes de novembre del 2013 farà desaparèixer aquesta aplicació. No sé per què, però era molt bona, però la farà desaparèixer. Per tant, Simvalou és la que us aconsella. Per suposat em podeu dir, jo tinc ja en els meus favorits tots aquests enllaços als llocs jo visite normalment. També estaria correcte. Però bé, Simvalou d'alguna forma, si la utilitzeu ho veureu, és molt visual i des de qualsevol lloc podem veure el nostre EPA, podem compartir el nostre EPA amb altres persones. Imagineu que jo tinc un grup de companys i vull que vegin ells els enllaços que jo utilitzo perquè són bons recursos per a qualsevol qüestió, doncs bé, Simvalou permet compartir. Permet també fer EPAs de forma col·lectiva. Per tant, és una bona aplicació a tenir en compte. I per últim, ja per a saber-ne més. Per a saber-ne més, si poseu a Google, per exemple, la paraula EPA, entorn personal d'aprenentatge, o en anglès, el que vos comentava, PLE, que són les sigles, hi ha moltíssima informació. Veureu que hi ha molta informació. Jo sols destaque dos. Destaque, per un costat, el llibre que han coordinat Jordi Adell i Linda Castañeda, de l'editorial Marfil, teniu ahí el títol, Los entornos personales de aprendizaje, claves para el ecosistema educativo en red. Està en castellà, disculpeu, però és una bona referència, per això la vull comentar. I per l'altre costat teniu ahí l'enllaç, un recull d'enllaços que ens fa Carlos Medina i des del qual podeu accedir a molta informació, a moltes webs sobre el que és l'EPA. Bé, vos deixen una última reflexió. Jo crec que tenir el teu EPA és tenir una identitat digital pròpia. Heu de pensar en això, és a dir, quan estem utilitzant la xarxa, nosaltres estem construint la nostra identitat digital. Qui som a Facebook, qui som a Twitter, què fem amb una eina com YouTube, amb una eina com Blogger. És important tenir en compte això. Esteu construint la vostra identitat, esteu construint el vostre entorn personal d'aprenentatge i la resta de persones veuran aquesta identitat a la xarxa. És important que penseu en ella i que d'alguna forma tingueu cura d'ella, en el sentit de poder tenir una bona identitat digital. I per la meva part ja està. Moltes gràcies i molta sort en la construcció del vostre entorn personal d'aprenentatge.